La Pineda del Parc del Sant Crist ha estat escenari aquest diumenge de la trobada d'escoles de Cobla, una jornada per donar a conèixer la feina de les escoles de música de Catalunya que aposten pels instruments de cobla. La trobada ha comptat amb la participació de dues escoles, l'Escola Municipal de Música d'Agramunt i el Col·legi Santa Maria de Blanes, en una ballada molt especial en ser una oportunitat per a aquests joves intèrprets per començar a tocar davant de públic. Bé, la jornada ve quasi sempre ve marcada per les escoles de cobla, que són el futur de demà, en principi, i nosaltres el que volem és això, que el futur tiri endavant i justament aprofitem la capital de la Sardana perquè sigui com s'ha de fer, per donar-los oportunitats. Bé, aquí hem buscat totes les escoles que hi haguessin a les comarques de Lleida. El que passa és que no sabem per què. Jo suposo que deu ser perquè estem a final de curs, tenen molts exàmens i és una data que potser no està prou ben triada, no? Però bueno, dintre el que cap, han trobat a Agramunt, que venen uns músics, i després han vingut uns nanos de l'Escola de Cobla de Blanes, que, com aquell que diu, van cada any a totes les capitals. L'acte s'emmarca dins dels actes del Dia Universal de la Sardana, una jornada que ha començat amb la tradicional missa, la ballada d'una sardana a l'altar amb membres de les diferents colles de la ciutat i les ofrenes i pregàries sardanistes. Al migdia, la jornada s'ha traslladat a la Pineda del Parc del Sant Crist, on una cobla conjunta integrada pels alumnes de les dues escoles de música han estat dels encarregats d'amenitzar la ballada. Sí, aprofitant la Diada Internacional de la Sardana, que sempre se fa una sardana dins amb totes les colles, amb una missa aquí al Sant Crist, després una ballada aquí amb aquest mar també incomparable, la Pineda que hi ha aquí, doncs enguany el coincidir amb capital de la Sardana, el que s'ha fet en comptes d'agafar una cobla, agafar escoles de cobla, no? I el que han fet és ficar-ho, encabir-ho, diguem-ne, conjuntament, perquè així sabem que tenim la gent, tenim que ja estan acostumats a vindre aquí al Sant Crist, el lloc és fantàstic al matí, després més tard segurament farà calor, però ara encara s'hi està força bé i per tant podem gaudir d'aquestes joves promeses de música amb un públic que ballarà i per tant això és el que busquem. La trobada està organitzada conjuntament per l'obra del Ballet Popular, la Pairi de Balaguer i l'Associació Balaguer Capital de la Sardana 2022.